on the sneak. Kyle drives his way in. Touchdown. Hurts going deep for it all. Devontae Smith. He has got it. Touchdown. Tots al Blitz, a Catalunya Ràdio. Doncs benvinguts i benvingudes al tercer programa de Tots al Blitz aquí al Radio Row del Media Center de la Super Bowl de San Francisco, de la Bay Area, que diuen aquí. I aquest any sí, ha costat. L'any passat havia de ser, però la tecnologia ens va fer, amb perdó de l'expressió, una putada. Sí. Sí que tenim els dos integrants de 100 yardes i aquest any fent moltes més coses. Un mite del periodisme com José Antonio Ponseti. Ja quasi llegenda, aquesta alçada de la vida. No, què va. Oi, tant, ni mite ni llegenda, què va. Un mes. Què tal estàs? Un plaer. Molt bé, jo fantàstic. És el meu tercer cop a una Super Bowl i encara tens aquell picoret, diguéssim. Sí. I un amic del programa, un mite del programa en aquest cas. Un altre. Sí. Crec que deu ser el convidat que ha vingut més cops amb totes les temporades, que és Lluís Jones. Què tal, com estàs? Pues, com es diu, no? Generalment a la tercera va la vençuda. Sí. Aquesta és la tercera, ho hem aconseguit. Crec que l'equip és nou i funciona perfectament i, home, encantat. Encantat d'estar a casa, com puc dir. Molt bé. Deixeu-me començar una miqueta per la part de 100 yardes, no? Perquè és el que... I considerant que aquest cop sí que tinc a Ponseti aquí amb mi... Vinga. Com n'és 100 yardes? Ostres. 100 yardes té dues grans etapes. Una primera etapa, 1990, feien un forat al terra, doncs vam fer la primera cobertura per 100 yardes. 100 yardes segueix uns molts anys amb revista de paper i tot canvia fa uns 11 anys quan decidim transformar-lo en un podcast. I amb una de les primeres persones, si no la primera que truco, és el senyor Lluís Jones. I li dic, escolta, Lluís... Us de l'època dels boxers, imagino. Sí, ens pagàvem. Jo jugava a Búfals, t'ho prometo. Jo jugava a Búfals i el Lluís jugava a boxers. Sí. Jo vaig fer una feien pretemporada apostes, amb Búfals. Jo vaig arribar a fer una pretemporada amb Búfals. En sèrio? Quan? Però tu i jo vam coincidir o no? No, home, hòstia, si haguéssim coincidit, jo era... Bueno, no sóc tan gran. Em sap que... No, molt més He tard, sentit com una punyalada ara mateix aquí al costat. No, em pots treure el gabinet, sisplau? Treu el ganivet. Tal. No sóc tan gran. Adéu, gràcies. No. 40, ara? En tinc Sí. 40. No, va ser fa 5, 6, 7... Bueno, fa uns anys. Sí. Vaig fer una pretemporada com a receptor, que flac se'm donava prou bé i quan la cosa semblava que anava bé vaig caure amb la moto i em vaig cascar l'espatlla. I s'ha acabat. Ostres, quina pena. Doncs jo jugava a Búfals i el Lluís jugava a boxers. Vam tindre un dels millors partits que es recorden a la Lliga perquè ens portàvem molt malament i van decidir fer el partit de l'amistat i vam acabar estomacats tots amb una porteria de futbol. Verídic, A saco. Va ser molta amistat la que va haver-hi. Pavelló grec dels anys 90, no? Però fixa't que al final érem amics, i el vaig trucar a Lluís i vaig dir, escolta, t'apuntes? Sí. I em va dir, vinga, vull. I fins avui. Déu-n'hi-do, I fins avui. Després es van incorporar l'Iker, el Javi, es va incorporar la Paula, el Ricard Àries està també des del principi amb nosaltres. Bé, han anat canviant gent, perquè ha passat gent de Movistar, ha passat gent de l'AS, hi ha gent que ha anat entrant i sortint, no? Però al principi de tot érem nosaltres i aquí estem. Jo, si no m'equivoco, aquesta, per exemple, només per 100 yardes és la meva Super Bowl número 34. In situ, Es diu aviat, Es diu, ha plogut. Sí que, veritablement, dec ser més gran que tu. Una mica. Confirmo. I us ho podíeu imaginar al principi de 100 yardes el que és ara 100 yardes, i ja no només 100... el que no només ara és 100 yardes, sinó aquest salt que ha fet la NFL a l'estat espanyol, no? Fins i tot aquest any en obert. Mira, l'altre dia no sé qui em preguntava, clar, jo el 90-91 començo a fer futbol americà a Canal Plus i començo a narrar partits de futbol americà. I
Jo reia l'altre dia... Mira, parlant amb el Guillermo Gómez, que va ser el meu primer company de narracions a Canal Plus, que havia jugat a Ossos, després a Panteres i va acabar jugant a Dragons. Sí. I li Sí, deia... no, aquest em va treure el posto a mi. Sí, clar, em va perquè treure el tu posto. et vas Jo em vaig lesionar. lesionar i ell va Clar. agafar la meva... al teu lloc. Doncs sempre explico que... espera, que m'estan demanant una coseta. Sempre explico que quan vaig parlar l'altre dia amb el Guillermo, li vaig dir, Guillermo, si ens arriba a dir algú en el 90-91 que nosaltres acabaríem amb 100 yardes narrant un partit dels Dolphins i els Commanders al Bernabéu a Madrid, ens treuen del planeta, ens diuen, vosaltres esteu sonats, no? O sigui que el canvi és brutal. Però fa 10 anys, quan jo vaig parlar amb el Lluís, li vaig explicar, escolta, m'ha dit la NFL, tio, que han fet un estudi a Espanya i que ells calculen ara en el petit termini, 5 anys, que hi haurà 3 milions d'aficionats al nostre país al futbol americà. I el Lluís i jo vam coincidir i vam dir, vamos, això és una barbaritat. No sé on estan. No sé, d'on te'ls trauran aquests paios, tio? Jo cada dia que vaig i intento comentar un partit a la feina i tal, tothom diu, què dius? Clar, de què parles? Això, rugby? Clar, bueno, aquesta és una de les bones, el rugby sempre. Però sí, és una altra història, ha canviat molt això. I ara sí, passem a l'actualitat, no? A part del partit de Madrid i tot, heu fet el salt a la televisió, amb aquest partit en obert, amb Mediaset, també hi ha després els de la plataforma... Com esteu vivint aquesta fase a la tele, no? Perquè en televisió amb obert jo et diria que potser a Catalunya sí que hi va haver-hi els... TV3, a TV3 els Berraondo. 90. Exacte, amb Berraondo hi ha... Jo coincidia amb l'Eduard. Va ploure ja, Ara em surt en Tacho Benet, Amb el Tacho Benet, sí. que els dos els hem tingut al programa explicant-nos aquells inicis i ara ja hem de fer el salt fins, doncs això, 2025. Berraondo, en l'època que neix 100 yardes, ell va fer una espècie de diari que es deia American Sports, que jo col·laborava també. O sigui, imagina't, no sol feia la televisió en obert, sinó que hi havia molta publicació. En aquella època també hi havia... Rafa Cervera va fer una revista dels Dragons. És veritat. Déu-n'hi-do. I què tal la tele en obert, Lluís? Bueno, la tele en obert, una experiència brutal, sincerament. I els números que ens passa el Ponseti, més o menys ja maneguen una sèrie d'estadístiques internes que ens diuen, no, més o menys com estem, estem flipant. Vull dir, són partits que comencen a les 2:30 de la matinada i els índexs d'audiència, Ponce, són espectaculars, no? Sí, sobretot perquè jo em vaig sorprendre els primers dies quan vaig començar a veure entre 150 i 200.000 espectadors aquelles hores de la matinada, que era nosaltres el acabem... Sunday Night Football, no? Diguéssim? Sí. I que acabem a les 5:30 del matí, o sigui que no, que el dia següent, si tens que treballar, nosaltres anem morts, doncs no em vull ni imaginar la gent que ens veu, no? A 4 ho fem el diumenge, a 4. Del diumenge a dilluns. No és el Thursday, de diumenge a dilluns, correcte. Vale. De diumenge a dilluns, sí. Vale, però molt bon índex d'audiència i es repeteix cada setmana, Vull dir que en aquest aspecte, molt bé. Crec que el Ponseti més o menys ens diu que sembla que ja estan manegant per tancar acord i renovar a futur. Home, jo crec que arribi un esport com aquest a una televisió amb obert és clau, no? Perquè fins ara sí que ho veiem en plataformes, al seu moment Canal Plus, tot era de pagament, però això és una altra història. Això ara mateix, si per casualitat estàs veient a la televisió i pam, et cau el partit de futbol americà, doncs tenim dues responsabilitats. La primera, que la gent s'ho passi bé, els que ja entenen veient el que estem veient, i la segona, que em sembla clau, és que tothom que s'incorpora vagi podent aprendre i se senti còmode amb nosaltres i que l'esport es converteixi en una cosa que li moli, que vulgui seguir, no? Continuar. Entrant en això, no sé si vosaltres us hi heu trobat també, com a mínim és una cosa que jo sí que he vist amb l'entorn de les redaccions esportives a l'Estat, no? A Catalunya, suposo que a Madrid deu ser el mateix. Costa molt fer entendre la importància del futbol, de la NFL,
a periodistes que no la segueixen, en el sentit de cultura americana. No sé si m'explico, Perquè, i el que significa la Super Bowl en si mateix, que és un fet molt més enllà de l'esport. I clar, jo potser, òbviament, les redaccions d'esports de l'Estat, com dic, tiren molt més de la NBA, entenc, per al coneixement del bàsquet, no? Perquè el bàsquet té més importància també I perquè històricament van començar a incorporar jugadors. Jo crec que aquest ha estat... Sí, no? europeus, jugadors europeus que tenien ja I un nostres, impacte i de casa. a la lliga d'aquí, clar, i això va fer que tu ho puguis seguir més, no? Però crec que, per exemple, ara aquest any que s'ha obert, no?, a Madrid que ha fet el partit fa poc, no? I ja a la premsa, ja parlem de televisió, no? La 4, Mediaset, ja s'han girat cap aquí, però ja la premsa també de paper, la premsa de ràdio també s'ha girat cap al partit del Bernabéu, han pogut veure que no només són els 4 quarts d'un partit, no només això es cobreix el que hi ha a la gespa, no?, d'aquells 4 quarts, no. Tot això comença una setmana abans, perfectament, l'impacte que la NFL fa dia a dia fora, no? I que famílies petits que no coneixen aquest esport, iaies, com diríem aquí a Catalunya, no?, que tampoc s'han ficat, han disfrutat de jornades prèvies al partit, no?, fent activitats, no? Tot això és la cultura que crec que estaves comentant, no?, de que no només és el partit, sinó és tot el que hi ha al voltant d'ell, no? I el que hi porta, no? El que fins ara era el corresponsal de Catalunya Ràdio als Estats Units, que va venir els 2 últims anys, en Francesc Garriga. El Francesc, sí. Quan va ser aquí, aquí em refereixo en el Media Center, al Radio Row de fa 2 temporades a Las Vegas, va dir, ostres, però si això és... Això no ho he vist jo en una final de la Champions en la vida, Correcte. Això deu ser el que deu ser un mundial com a màxim i para de comptar. I és una cosa que crec que o no sabem transmetre o costa molt que des d'allà s'entengui. Jo crec que la història és que nosaltres sempre hem sigut... no vull dir els germanets petits, però diguem els germanets petits, no?, del sport, d'això de 4 bojos que els agrada una història que tiren un meló per l'aire i aleshores això funciona així. I clar, tot ha canviat. Jo he vist a grans mites del periodisme esportiu, del futbol nostre, del que aquí diuen soccer, del futbol de casa, com han quedat bocabadats del que ha passat al Bernabéu. O sigui, jo crec que hi ha un abans i un després amb el tema del Bernabéu, perquè veure aquests tios jugant allà i omplir el Bernabéu, que van ser més de 73.000 persones, i tot el que es va generar durant tota la setmana, jo crec que molts periodistes els ha fet recapacitar de dir, bé, igual aquests del meló estan començant a fer molt merder i molt soroll, no? I aleshores comencen a entendre la magnitud d'aquesta bogeria, no? Estem en una sala de, el que diuen Radio Row, que és la sala de ràdio, que ara mateix, no exagero, poden haver-hi més de 1.000 periodistes. Però que ja no només hi ha periodistes. Això és una espècie d'aparador gegant, no? Venen jugadors, venen actors, promocionen... He vist uns tios amb un dinosauri petit perquè estaven promocionant Parque Jurásico. Hi ha de tot, hi ha de tot, que no només són esportistes. És un mercat, això. Cop, Sí, que va molt més enllà de l'esport. Que va molt més enllà de l'esport, no? I aleshores això és el que et trenca el cap, no? Molt més, i això és el que et demostra que al final el que aconsegueixes és obrir el camp de visió d'això. Si tu ets capaç de fer disfrutar a l'àvia, a la mare, al pare i al fill alhora, tot això, al final, és repercussió, és visibilitat, són calés. Sí. Són calés, és impacte. Vull dir que al final ells ho saben fer. El show business, són els reis del show business, al final. I ens estem deixant el tros que aquest any és una borrada, i és l'aparició de Bad Bunny al descans, probablement de les de més impacte en els darrers 15 anys aquí, a la NFL, amb un to reivindicatiu, on la NFL ha tingut que sortir a defendre Bad Bunny perquè ell ha parlat, lògicament, malament d'Ice. La NFL ha comunicat oficialment que la NFL és una espècie de bèstia molt gran on treballen a l'FBI diferents agències
del govern, tot, ha dit que això no és territori ice i no n'hem vist ni un. Jo no sé si tu te n'has donat compte. De moment no n'hem No hem trobat. vist com a res, mínim. ni un. No, i han dit que el dia del partit no n'hi haurà ni un. No es deixen I ho operar. han dit oficialment. No es deixen actuar aquí No. perquè la gent prengui mesura de la bogeria que és això, vull dir, de la bèstia que és tot aquesta lliga i de tot el que fan, no? I jo crec que, clar, el show del descans apropa probablement a moltes persones que no tenen ni idea de futbol americà, però que només per veure la que es liarà al descans estaran a casa nostra, en aquest cas, doncs disfrutant un ratet del partit probablement el diumenge, de la nit del diumenge al dilluns. Perdona, Ponseti, però és que jo sóc un Niner, confés, i acaba de passar per davant meu el Fred Warner. Sí, O sigui, no podia deixar de dir-ho, perquè veure el Fred Warner passar per davant meu és com veure, és com veure el Messi per qualsevol jugador de sòquer, Sí, sí. directament. Ha passat Messi per aquí, Exacte. segons Louis Jones, que per mi no és Messi, però bé, estem bé. Però Déu-n'hi-do. Déu-n'hi-do. No, sí, és una estrella, és una estrella. Em va bé el que has dit, canviaré una mica l'ordre del programa tal com l'anava a fer, però ja que hem parlat del Halftime Show, Sí, passem a parlar del Halftime Show i després parlarem del partit en si mateix. Com bé has dit, és una via d'entrada per molta gent. Aquest any jo vinc de fa una estona de la roda... No és una roda de premsa, realment, Ha és un sigut- programa de presentació. però escolta, Ha estat un espectacle. ha estat brutal. Molt. Tu has estat a alguna roda de premsa on els periodistes aplaudeixin el tio que apareix, que té que cantar el descans, no, li donin el suport. Jo he flipat. Digue'm Jo que no és flipant. Jo vaig estar a les 2 de l'any anterior. I no va passar res. No va passar res. Res. Aquí hi havia un... Hi havia Allò que diuen aquí, no? El vibe que Sí, hi ha sí. és... És que també Se l'està esperant. No, i són uns temps molt complicats als Estats Units. Us recordo que aquí, en aquest país que hi ha més de 300 milions d'habitants, hi ha més de 50 milions de llatins, ara uns quants menys, perquè ells ja s'han encarregat de treure... No? Perquè, a més, potser un dels objectius de totes aquestes agències, principalment, no els únics, però són els llatins, i aleshores hi ha com una història molt bèstia, i per això has flipat, entenc, no? Sí, ha estat espectacular. I, de fet, l'expectació que... És a dir, jo ja venia, jo ja estava molt content que fos Bad Bunny, m'agrada Bad Bunny, sobretot l'últim disc, que em sembla una cosa espectacular. De fet, és que és la setmana de Bad Bunny, realment. Sí. Passa de guanyar el disc de l'any als Grammy a actuar al Halftime Show de la Super Bowl en una setmana. En una setmana. Se l'està esperant. I reivindicant. Sí, Se l'està exacte. esperant. I clar, i s'està esperant també que digui això. Mira, jo que soc una mica més gran que tu, he tingut el record, la gent ara fliparà amb el que li diré. He tingut el record del 93, que el 92-93 la Super Bowl les va jugar al Rose Bowl a Los Angeles i el gran show del descans va ser Michael Jackson. La roda de premsa de Michael Jackson va ser brutal. I per això m'ha recordat una mica el que va ser. Amb una diferència, perquè mira com han canviat els temps. Michael Jackson, després d'aquella roda de premsa, va passar a saludar, no eren molts, érem un grupet de periodistes internacionals perquè començava el tour també per Europa i tot això. I ens va donar la mà i tal, i clar, la gent flipava. Nosaltres ni et dic, però la gent va flipar, no? Pues he tingut aquesta sensació que Bad Bunny ha sigut com, això és lligues majors, no? Això no és una història de que ve Asher o que ve... No, això és una altra moguda, Sí, estem parlant d'un artista que a la seva gira internacional va vendre totes les entrades de tots els estadis en 5 minuts. Clar. I escolta, amb les quals em vaig quedar sense entrada, he de dir. Pues mira, el veuràs aquí en directe, però no és ni una, ni dos, ni tres. O sigui que hi ha llocs on fa 10 concerts i 15 concerts. 8 al Metropolitano, una cosa així brutal. És una borrada. És una borrada. Llavors, tu que és 34 hem quedat, no? 34? Sí, 34. I Luis, tu quantes en portes ara? Jo ara amb l'equip en directe, des de la de Miami, o sigui, portarem, aquesta serà la 5a, no? O la sisena. La sisena. Em portes 11 fetes en total. 11 fetes amb l'equip de 100 yardes i en directe, personalment, a l'estadi 6. Amb quins halftime shows quedeu, una mica? Del que he vist jo,
Bueno, en general, Jo em Primer quedo ho he fet en un directe, però pots fer. el d'aquí vist en persona seria el de la Shakira i la... El de Miami va ser brutal. Aquell Però clar, de- jo ho tinc molt difícil, tio. Jo, és clar, perquè jo he vist clar. jo he vist a Michael Jackson, com us deia ara, he vist a Bruce Springsteen en el descans, he vist a Prince, he vist a totes les cantants que us podeu imaginar. Jo he vist cantar l'himne a Whitney Houston, que va canviar el tema de l'himne. O sigui, el primer himne que va dir això serà diferent i això serà un show, també l'himne, va ser Whitney Houston a Tampa, a l'edició 25 de la Super Bowl. Ha plogut una mica, també. Devia ser el 90 o 91. I, de fet, has estat a la mítica, no per espectacular en el sí, però sí que va acabar produint un canvi brutal en les realitzacions d'esdeveniments esportius als Estats Units, que és la de Justin Timberlake i Janet Jackson, Clar, la del pit. que El Pete, ha sí, provocat sí. aquests falsos directes de no sé quants Sí, sí, segons són, però... Els delays aquests. El delay que hi ha, dels segons, perquè Sí, en aquell... És més, nosaltres recordo que estava a l'estadi amb Xavi Saissó, narrant el partit. I ens vam quedar els dos bocaparats, que quasi no sabíem ni què dir. Hem dit, no, el que hem vist és el que hem vist. O sigui, li ha arrencat el sostenidor, com vulgueu dir-li, la copa. I es va muntar la Mundial, no? I clar, hi ha hagut moltes actuacions. Però jo crec que sospito que aquesta es recordarà. I es recordarà molt, ja ho veuràs. I això que, com va passar... Bueno, veurem com es farà. Es produeix una mica del fet aquest estrany de que és un halftime show que és de dia. Clar, perquè comencem hora nostra a les 3 de la tarda, encara que sigui la matinada a casa, aquí són les 3 de la tarda. I ja sabeu que el show és diferent. Quan és de nit, tots els estadis il·luminats, tot canvia, no? Però aquí també és cert que cap allà, m'he donat compte que cap allà a les 5 i pico el sol comença a baixar. Estarà potser, Estarem enmig al mig. No tinc molt clar quanta llum hi haurà, però estarem al mig. No? I ara, ja que passem a parlar del partit, Vinga. tu, Luis, tu, Ponce, et vaig escoltar en un dels talls de 100 yardes quan parlaves dels Patriots. Mare meva. De les vegades que havies vist o narrat victòries dels Patriots de divisió, comptant-les totes. Clar. És meravellós aquell tall, he de dir que vaig riure molt. Els tornes a tenir aquí. Clar, tio. És que és un malson que, saps? És com Candyman, que diuen que si pronuncies 3 cops el seu nom enfront del mirall apareixen, no? Pues els Patriots és igual, tio. Dius Patriots i a la tercera han aparegut una altra vegada a la Super Bowl i vols sortir corrent. Jo tota la vida he sigut dels Dolphins. Estem al mateix grup, a la mateixa conferència que els Patriots, que els Bills i que els Jets, però el dels Patriots és bestial, perquè, clar, l'època Brady-Belichick ha sigut una borrada descomunal. Han guanyat i han jugat tot el que t'imaginis i més, sobretot a finals de conferència, que és el tall al que fa referència, a part de les 6 Super Bowls. I clar, quan se'n van i comencen l'any passat i tal, comencen a patir i dius, vinga, 4 partits només, a prendre, ja estan, a prendre pel sac aquesta gent. No, tio. Aquest any guanyen 14 partits, se'n van als playoffs, entren a la Super Bowl i t'emportes les mans al cap i dius, ja hi tornem a ser. O sigui, ja se m'estan apareixent els fantasmes una altra vegada i, escolta, tothom està donant per favorits els Seahawks perquè tècnicament són més aquí. Jo crec que són favorits, diguéssim. Jo també ho crec. No m'enfio un pèl, tio. Per descomptat. Sí, no m'enfio un pèl. Jo he vist aquesta... No va dir una paraulota i no la puc dir. Jo he vist aquesta colla de jugadors, hòstia, remuntar per dir, i dius, quan no pot ser, i guanyen, i dius, vinga ja, home, vinga ja. Tu. En canvi, tu, Luis, ets dels 49ers, que no esteu fent no heu fet ni molt menys una mala temporada donades les circumstàncies, però també tens un rival de divisió a la Super Bowl, els Seattle Seahawks. Absolutament. Jo soc dels Niners i, per la meva part, la temporada, dintre de les expectatives que teníem després de les lesions que ha tingut l'equip, també els canvis, la integració, la tornada a casa que ha fet el Sale, ara ha tornat a sortir cap a Tennessee, no? Però ha estat aquesta temporada amb nosaltres. Sale, no? Amb Sale, el Robert Sale. El Robert Sale, exacte, el Robert Sale va entrar i Sale cap a Titans ara, no?
però ha estat bé tot això, les lesions, el nostre gran capità, Fred Warner, del qui parlàvem, una greu lesió, el Bosa, un dels millors pass-rushers d'aquesta lliga. Bueno, és que pràcticament els principals jugadors de l'equip han estat lesionats, no gran part de la temporada. Et preguntava als Seahawks, però m'estàs fent tot el resum de la t'estic temporada fent dels 49ers. la resum Però pots arribar als perquè Seahawks. no vull entrar en aquest tema de dir el Seattle Seahawks, jo amb el nostre podcast, els 100 yardes, ho he reconegut clarament que és ha sigut el millor equip de la temporada i és clar favorit, i això no m'ho puc dir, però clar, jo estic aferrat a Ponseti. Res, el que ell pot patir versus el que puc patir jo, que vinguin a casa teva i guanyi el teu rival principal, crec que és minúcia. La comparació l'entendrà molt fàcil la gent que potser no entén tant de futbol americà. És com si el Barça anés al Bernabéu a jugar a la final de la Champions contra qui fos, no contra el Madrid, contra qui fos, Exacte. i la guanyés. I guanyés allà. A mi em va faltar, l'any passat, em va faltar que fos a Nova York per acabar-ho de fer així, però he de dir que per anar a la meva segona Super Bowl i trobar-me els Eagles en allà i que guanyessin d'aquella manera, Mare de Déu, clar. Fa mal, va fa ser mal. duret, va ser duret. És molt més dur que vinguin a casa teva i ho facin a casa teva. I sobretot, a més, venen com deies molt bé, venen de favorits, no? O sigui que, bueno, tenim que veure què hi ha. Si parlem del partit en si mateix, quines creieu que poden ser les claus? Clarament, per mi, les claus estan, per part de New England, estan que faci un upgrade. Ha de fer un petit upgrade l'ofensiva. La defensa ens ha demostrat en els últims 2 partits de playoffs que pot mantindre l'equip competint durant els 4 quarts, però necessita que aquesta ofensiva manegui millor el timing, el temps del partit. Això ho necessita clarament. I per part de Seattle, clarament, té una de les millors defenses de la temporada. Clarament, serà entrar i fer que no puguin mantindre el timing del partit l'ofensiva del Drake May, fer destrossar-los els drives i fer que tinguin tercers i llargs poc manegables. Aquesta serà la història i hem vist com el quarterback de Seattle ha estat espectacular. El Sam Darnold ha estat espectacular en aquests últims partits, o sigui que no sé, jo ho veig difícil. És un equip molt més balancejat, molt més equilibrat, Seattle, ofensiva, defensiva, que no pas New England, no? És que si la defensa de Seattle funciona bé, ens queden 5 minuts perquè em sembla que ens vindran a buscar. I mitja tenim... Sí. Sí. Si Seattle, la defensa, funciona bé, Patriots no tindria que tindre opcions. Aquesta seria, diguem, el resum fàcil. Hi ha molta més cosa al darrere, no? Però hi ha que veure si realment això és així o estem enfront d'una altra història, no? D'un xaval de 23 anys, que és May, que és el quarterback de Patriots, que es converteixi en una... Ojalà no. Que es converteixi en una estrella d'una altra vegada rutilant del firmament del futbol americà i ens la mengem amb patates, no? Des de chiquitito del Drake May, jo. No tinc res en contra de mi, jo, personalment, absolutament res. De fet, per mi era un gran prospect quan venim de college i el tenia claríssim que triomfaria, però, sisplau, no, Ja, jo estic igual, tu. Sí, perquè, a més... Bueno, però a partir d'aquesta temporada, si pot ser. Gràcies. Jo és que serà, ja et dic, això és com que s'apareixi el fantasma. Acabem ràpid perquè heu de marxar. Ponce, primer de tot, tu creus que el rendiment que vam veure de Sam Darnold a les finals de conferència, que potser hi havia el dubte, aquest gran partit que va fer el millor de la seva carrera, creus que també serà capaç de fer-ho amb una Super Bowl? Jo crec, no sé si serà capaç, però jo crec que el necessiten, Jo crec que la defensa de New England té moltes armes i necessiten que Sam Darnold estigui al nivell com el vam veure en el partit dels Rams, i em sembla un jugador francament brutal. S'ha encarregat el general manager de Minnesota precisament per llest i va dir no, que se'n vagi a Seattle si no ens serveix aquest any, i vaya cagada. I l'altra part és que probablement el que és avui el coordinador ofensiu de Seattle ja està fet per entrenar l'any que ve els Raiders,
i amb Mendoza segurament de quarterback, el número 1, que és aquest xaval d'origen cubà, que pot ser una experiència única a la nostra vida de quan diem que els llatins que estem entrant a tot aquest món, no? Perquè ara sí, tenim a Orreales, el kicker dels Patriots, o a González, que no parla res de castellà, però que també és un dels defenses de Patriots, però no sé, jo em dóna la sensació que si Sam Darnold està al nivell que el vam veure a l'últim partit, no hi ha res a fer, No hi ha res a fer. I ara sí, per acabar, un pronòstic cadascú de cara per la final. Un marcador, Amb marcador. Sí, el marcador que voldries o el marcador que creus? No, el que creiem que passarà. El Jo que m'he mullat creiem. amb un 31-24 per Seahawks. 33-27 per Seahawks. Uau. Ja que estem, vinga, va. Menys d'una possessió, Ja Sí, patint fins al final. Fins al final. No, aquesta sensació sí que la tinc. Tinc la sensació de que si Seattle no és capaç d'obrir una mica de forat al principi, això anirà apretat perquè a més li convé a New England i Clar. que repartiran per no anar-se'n, no allunyar-se Mira, jo t'ho desgrano. Mira, veig 7x4, vull dir, 7x4, vull dir, veig 4 anotacions de 6 més la transformació d'un punt, 28 veig 2 field goals, 34, vale? Amb 2 field goals, 34 Seattle, i veig que els New England, per més que m'agradaria, no podran portar un ritme anotador. M'està Jo també. costant, No m'estic posant podran nerviós. portar un Vols dir un ritme resultat, ja? anotador amb el Drake May, per més que tal. Veig que el Drake May doncs, farà, vinga, 7x2, 14... No, 3, vinga, va, 7x3, 21. 21 Tio. punts, 24. M'estàs tornant boig, tio. M'estàs tornant boig. Crec que s'ha quedat en 34-24. 34-24. Mare de Déu, senyor. Doncs- He suat més que en el partit, jo Està crec. patint, realment. Jo- Està patint. No, home, aquí també es tracta d'ajudar la gent amb les matemàtiques, no? A part que hi ha una cosa, que ens n'anem ja, hi ha una cosa important. Que consti que jo ja us deixava marxar, però Sí. està tan Luis amb les masses. Seattle estic segur que té apuntada la última que els Patriots li van aixecar amb una Super Bowl. Jo crec que aquesta se l'estan guardant i que se la volen cobrar, però ja veurem. Moltíssimes gràcies. I a veure, no sé vosaltres. si durant la temporada, però com a mínim l'any vinent a Los Angeles repetim. Sí, Segur, i quan segur. necessitis, truca. Segur, Nosaltres segur. sempre agafem el telèfon. Moltíssimes gràcies. Una abraçada molt forta. Adéu, guapos. Adéu. Hurts on the sneak. Pile drives his way in. Touchdown. Hurts going deep for it all. Devontae Smith. He has got it. Touchdown. Tots al Blitz, a Catalunya Ràdio.